Som Economia Social i Solidària i volem ser més i diverses. Si formes part d'organitzacions i empreses de l'economia social i solidària, tens un paper clau en la reactivació i l'enfortiment de l'economia per la vida a la ciutat. Sigues present i futur per Barcelona. Adhereix-te a l'estratègia de l'economia social i solidària 2030.